Hola, buscadors! Anem per al segon element d'aquest curs de psicologia astrològica. Vaig començar amb els nodes lunars perquè són molt importants. Val? A dins de la carta astral hi ha molts... tot és interessant, lògicament és important, però hi ha elements que són molt del dia a dia, de qui ets tu, etc. En canvi d'altres que marquen molt el que hem vingut a fer. I el primer que jo interpreto com a més important a dins d'aquesta carta doncs és el node lunar. Per això he fet la sèrie de els 12 signes i les 12 cases del node lunar, com s'interpreta, perquè ja comenceu a tenir una idea de què heu vingut a fer. Ara anem pel següent, que de fet, en principi, tècnicament, encara és més important, però a nivell pràctic no. Se'n diu l'ascendent. Sí, l'ascendent té una sèrie de connotacions i en l'astrologia clàssica no se sap molt bé com s'explica. De fet, me'n recordo que quan vaig començar a estudiar astrologia portava un cacau bastant gros entre quina diferència hi ha entre el Sol i l'ascendent, perquè quasi tots dos es defineixen o es definien com el caràcter. Llavors, vale, sí, jo tinc el Sol a Aquari, per tant el meu caràcter és aquarià. Vale, molt bé, pam, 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 va, ho entenc. I el meu ascendent és Sagitari, per tant el meu caràcter és Sagitari. En què quedem? És un, és l'altre, és una barreja dels dos, no me quedava gens clar. Aleshores, més endavant, quan vaig a conèixer el mètode Huber, la psicologia astrològica del mètode Huber, se'm va aclarir. Llavors vaig entendre, vale, ara ja sé quina és la diferència, ara se l'explico, vale? Però a més, en el mètode Huber ens expliquen que l'ascendent en realitat és el signe, l'energia, que l'ànima vol que aprenguis a incorporar en la teva manera de ser. No que t'hi converteixis, sinó que l'incorporis. Però bueno, i per això te posa en l'ascendent, que té a veure amb el que ara vens a fer, el que faràs, doncs un signe perquè el vagis aprenent. La diferència, per tant, és la missió de l'ànima. La diferència entre el node nord i el node lunar, els dos són missions, missió de l'ànima, tots dos. La diferència és que l'ànima diu, vull que aprenguis l'energia de Sagitari amb el temps que necessitis. Ho has de fer-ho tan bé que te dona el temps que necessitis, una vida o diverses vides. No tens l'obligació d'aprendre-ho en aquesta vida, sinó has d'anar-ho aprenent. I per aprendre-ho hi ha un altre aprenentatge que has de fer primer, que és el node nord. Si tu treballes i aprens l'energia del node nord, per una banda avances, per això li diguem el primer pas per avançar en l'evolució, aquesta és la definició del node nord, doncs t'acompanyarà perquè aprenguis l'ascendent, l'energia espiritual de l'ascendent. Per tant, fixa't que tots dos estan lligats, node nord i ascendent, tots dos són necessaris. Tècnicament, per això et deia que el més important és l'ascendent, perquè és el més gros, el que has d'aprendre, necessites diverses vides, etc. Però en realitat, si has de començar pel node nord i no el fas, no arribaràs a l'ascendent. Per tant, què és més important per mi, pràcticament, aprendre el node nord? Per mi i per qualsevol, el seu node nord. Per això vaig començar pel node nord. Però és bo que tinguem en compte que el node nord el que fa és anar-te orientant d'alguna manera cap a la part espiritual del significat de l'ascendent. Cuidado, la part espiritual. Per què? Tots sabem, els que entenem d'astrologia, lògicament, que els que esteu aprenent astrologia, sabeu més o menys què significa cada signe, que després també us els explicaré perquè quedi ben clar, no? Però diguem que la part espiritual és molt poc coneguda. De fet, solament els que estudien astrologia esotèrica. Jo, com que per mi és molt important, tant l'esoterisme com el camí espiritual, etc., en aquesta sèrie de 12 signes, que ara us aniré explicant, els ascendents, farem un vídeo per cada un de l'ascendent a cada signe, Àries, Taurus, Gèminis, etc., fins a arribar a Peixos, doncs, a part d'explicar l'energia de cada signe, que està molt bé, és interessant, però a més us explicaré la frase esotèrica que resumeix el que ve a dir, el que ve a aprendre
aquest signe. Ja veureu que tampoc és tan fàcil, no és simplement ser d'això, diguem el que tothom sap de cada signe, no. A l'ascendent, que tingueu en clar que representa les dues coses, la part espiritual, la missió kàrmica, però també representa com sóc jo de cara a fora. Fixeu-vos que, com he dit, de jove me van confondre bastant perquè no m'explicaven quina diferència real hi havia entre el Sol i l'ascendent. L'ascendent és on comença la primera casa. Sabeu que hi ha 12 cases, les 12 divisions de la carta, que coincideixen o no amb els signes, me refereixo que no tenen per què ser la casa 1 Àries, la casa 2 Tauro, encara que moltes vegades quan s'explica així, no? Àries és com la casa 1, perdó, la casa 1 és com si fos Àries, cuidado perquè pot ser a qualsevol lloc, però bueno, allà on comença la casa 1, que és la cúspide de la casa 1, se'n diu així, allà on comença, és exactament l'ascendent. Tècnicament és el grau del zodíac que sortia per l'horitzó per allà on surt el Sol. Allà on surt el Sol, l'horitzó est, és allà, en el moment en què tu vas néixer, sortia un grau del zodíac, un grau d'un signe. Doncs aquest és l'ascendent. Per això se'n diu ascendent, perquè ascendia, pujava per sobre de l'horitzó. I lògicament per això la part contrària és el descendent, que és on comença la casa 7. Doncs si l'ascendent és la casa 1, el començament de la casa 1, està marcant com sóc jo cap a fora, perquè les cases, totes les cases, estan parlant de la meva relació amb el món. I aquesta és una gran diferència que no me van saber explicar quan era jove. I és el Sol, la Lluna i tots els planetes parlen, en els signes en què estan, parlen de qui sóc jo. Quan jo neixo, tinc el Sol en un lloc, la Lluna en un altre, jo tinc el Sol a Aquari i la Lluna a Capricorn. Doncs la meva manera de pensar i sentir, Sol i Lluna, són Aquari i Capricorn. Aquesta és la manera en què jo vaig néixer, jo sóc així de naixement. Evidentment, quan sóc bebè, això no surt cap a fora, no es veu, s'endevina a vegades, però me refereixo que el caràcter es va formant, la personalitat, es va formant, més que formant diria que es va expressant, aprenent a expressar-se fins cap als 21 anys. Des que naixem fins cap als 21 anys anem aprenent a ser nosaltres mateixos. Jo sóc això. Això, que és la part interna, ja naixem així. En canvi, l'ascendent i les cases indiquen a on expressem cap al món aquesta manera de ser. Jo tinc el Sol a Aquari, sí, però segons l'hora, tots els que van néixer aquell dia, a tot el món, tenen el Sol a Aquari. Evident, al mateix lloc. Però no tots són iguals. La manera de ser per dins probablement és molt igual, però com me moc cap enfora dependrà de a quina casa tinc el Sol, i això depèn de l'hora en què vaig néixer. Com que la Terra va donant voltes, doncs les cases, l'ascendent va sortint, tots els signes van passant per allà, i per tant va girant, i el Sol pot estar en qualsevol de les 12 cases. Jo tinc el Sol a la casa 3, per tant la meva manera de ser aquariana surt cap a la casa 3. Els germans, la comunicació, l'aprenentatge i el parlar, no entrarem aquí en detalls, però que sapigueu que aquesta manera meva de ser surt cap a fora en aquesta àrea de la meva vida. Si estigués en la casa 4, que és nascut que el Sol estigués en la casa 4, aquest Sol es manifestaria a la família, a les arrels, a la família. Ja no sortiria tant a xerrar, estaria més a la història familiar. Si estigués a la casa 11, a les amistats, a la casa 7, la parella, a la casa 6, a la feina, jo seria així en la feina, i millor en la família seria d'una altra manera molt diferent. La manera de ser ho indiquen els planetes en els signes, i això és la meva manera de ser per dintre. Jo neixo d'aquesta manera, però les cases indiquen cap a on t'ho trec. De totes les cases, la més coneguda és l'ascendent, perquè representa el meu caràcter cap a fora, com ensenyo jo cap als altres com soc. Cap a fora com soc. És algo automàtic, no hi penses. El Sol
Jo sóc aquari, vale? I si paro a pensar, des de molt petit, m'identifico molt clarament amb aquari. No tot igual, però sí, jo sóc aquari, està claríssim. El meu ascendent està a Sagitari, el signe de Sagitari. Recordo que jo de jove, si m'haguessin dit que jo era Sagitari, o m'haguessin dit, bueno, que de fet m'ho deien, no? Quan llegia llibres sobre l'ascendent, te deien, tu ets Sagitari. Jo deia, no acabo de quadrar, no me quadra gens. Perquè jo em sentia aquari, clar, la meva part per dins era aquari. El que jo ensenyo cap a fora és Sagitari. Fixeu-vos quina gran diferència. El que vosaltres veieu de mi és Sagitari. Aquesta manera de parlar, de fer broma, de tantes coses, vale? De sagitariana. Aquari, no. Aquari vosaltres no el veieu en mi. Únicament, en tot cas, quan ens posem a parlar, a filosofar, a raonar, i llavors trec la part aquariana, que és la meva ment, això sí. Però el que és el comportament és Sagitari. Veieu? És molt diferent la manera de ser cap enfora de la manera de ser cap endins, que és amb la que m'identifico. Lo normal és que tu t'identifiquis amb aquella manera interna. I el problema és que ens pensem que aquesta manera que jo soc, aquariana, per exemple, els altres és el que veuen. I no és cert. Per això jo moltes vegades no entenia la reacció dels altres. Perquè ells reaccionaven a un Sagitari i jo em pensava que reaccionaven a un aquari, a una manera de ser aquariana. I clar, no quadrava, molt sovint no entenia res. Jo, sobretot de nen i de jove, anava més venut, perquè no entenia què passava en la meva vida. No podia entendre-ho. Hi ha persones que no hi ha tantes diferències, però en el meu cas eren molt grosses. La diferència d'un Sagitari clar i un aquari clar és molt grossa, val? Molt grossa, i no quadraven de cap manera. Aleshores, s'ha d'entendre que de cara en fora el que la gent veu és el Sagitari, l'ascendent. De cara endins, el que jo veig, o penso que es veu, és aquari. Vale? El que també és cert és que, de petits, el que més surt cap enfora no són les cases, perquè encara no hem estat modificats per l'entorn, i les cases, he dit, és l'entorn, com a molt cap enfora, no? Per tant, es veu molt el sol i la lluna. En el meu cas, quan era petit i jove, és normal que el meu, fins i tot el comportament cap a fora, era aquarià. Relativament, sempre hi ha l'ascendent, però era com secundari. Hi havia l'aquari amb alguna de Sagitari. Com que jo sóc mentalment Sagitari, aquari, no me'n donava compte. Sapigueu això, doncs, que vosaltres teniu des del naixement tot, però es nota molt el sol i la lluna de petits. I a partir de que passeu de l'adolescència comença a notar-se cada cop més a l'ascendent. I a mesura que et vas fent gran, arriba un moment, quan ets gran, no sé, això depèn de cada persona, però a partir dels 50 anys, alguna cosa així, el que més es nota és l'ascendent. I el sol i la lluna són secundaris. Així com eren principals el sol i la lluna de petit i l'ascendent era secundari, quan som grans és exactament al revés. L'ascendent és el que més es nota, fins i tot jo ara en aquest moment me sento aquari, sí, però me'n dono compte que m'encanta el Sagitari i que inclús de manera quasi conscient el faig servir. No és solament que vosaltres me veieu Sagitari, és que jo me sento Sagitari també. Bueno, sí, però soc aquari. Clar, això no es perd, però va agafant dominància a l'ascendent. Perdó. Així, a nivell general, quina importància té l'ascendent? Te marca, primer, el que veuen els altres, i segona, alguna cosa a que tu vas aprenent. Sàpigues que això forma part de qualsevol astrologia, me refereixo, no és la part esotèrica necessàriament. L'esoterisme és l'espiritualitat, i això és la frase esotèrica que té això ho indica la frase espiritual o esotèrica que té cada signe, que de moment no n'hem parlat. Que sàpigues, doncs, que el primer de tot, l'ascendent és el teu caràcter cap a fora. Cuidado, no és cap endins, sinó cap enfora. Cap endins és el sol. I són dues coses totalment diferents. Que més endavant s'aniran fusionant, sí, lògic, cap a la meitat de la vida solem tenir la barreja dels dos, i a mesura que som grans es nota més l'ascendent. I forma part d'alguna correcte. Per què? No és que sigui dolent el sol, ni molt menys, però el sol és el que ja has après en altres vides. Tu ets així perquè ho has après. En les anteriors vides. L'ascendent és l'aprenentatge que estàs fent ara, que es va sumant en el sol, per això cada vegada el domina més, o almenys això és el que tindria que ser. Cuidado, pot haver-hi alguna persona que l'ascendent no li fa ni fu ni fa,
i per tant, perquè no està aprenent les lliçons, però vaja, són poques persones, en general sempre hi ha aquest aprenentatge encara que no s'ho vulgui. Ara, si ho fas conscientment encara en faràs més aviat, perquè el que us he dit des del començament és que l'ascendent és la missió més important, el que vens a aprendre en aquesta vida. No? A nivell de comportament, sí, però també hi ha una frase que ara en diré una d'exemple, la meva, però per posar un exemple, val? Cada signe té una frase espiritual que resumeix la lliçó que ha d'aprendre aquella persona. En el cas del Sagitari, tinc l'ascendent a Sagitari, tinc que aprendre l'energia espiritual de Sagitari. No solament a ser un cavall desbocat corrent per les praderes, no? Per les praderies. Doncs, perquè això és el Sagitari, no? Va, molt bé, a l'humà Sagitari. Sí, però hi ha una frase, que és la lliçó més important. En el meu cas la diré en castellà, perquè traduir-la en català cada vegada em costa més, és més complicat. Veo una meta, la alcanzo, i veo otra. Ara no hi entraré, ¿vale? Ho explicarem més profundament en el d'allò. Però bàsicament el que ve a dir és que el Sagitari ha d'aprendre a no quedar-se parat, a arribar a una fita, o aconseguir una fita i dir, ja hi he arribat, ja estic tranquil. No, perquè després en vindrà una altra, i una altra, i una altra. És algú que va pujant primer una muntanya i després en veu una altra de més alta, i puja amb una altra, i amb una altra, i amb una altra. Bàsicament, això és, resumit, la lliçó que ha d'aprendre la persona que té l'ascendent a Sagitari, no el que té el sol a Sagitari, la persona que té l'ascendent a Sagitari, que en aquest és el meu cas, val? Ja es puc donar fe que és veritat, perquè com a aquari estava quiet i parat i d'allà no em movia. Com a Sagitari, noi, a part d'aprendre a viatjar per tot arreu, perquè ho vaig tenir que aprendre primer sense que m'agradés, després me va acostumar. A més, ara, a nivell ja no de viatge físic, però sí a nivell d'aprenentatges, me'n dono compte que és a la que acabo una cosa, que dic, hostis, vull aprendre això o vull fer això, i una vegada ja la tinc, me'n dono compte, sí, ja, però ara hi ha allò altre. Segur, no es para. Bé, sapigueu doncs que l'ascendent és la missió, l'has d'aprendre i és importantíssim que te la sàpigues, perquè d'aquesta manera l'aprendràs amb ganes, més fàcilment i arribaràs abans. Home, si la podem aprendre en una sola vida, millor que no tenir que deixar-la per la següent, no? El que quedi. Perquè la següent ja aprendrem una altra cosa més, en farem més aviat d'evolucionar. I a més és que ens ho passem bé, Quan et dones compte aquesta lliçó que convé aprendre-te-la, arriba un moment en què la pots assimilar i és que es converteix en algo maco per tu, fer-ho això. El que sigui, el de cada signe, cada un té el seu. En el meu cas, concretament, ara m'encanta. De jove m'hagués acollonit. Jo aprendre a moure'm tant amb el quit que era, no. Però ara jo m'apunto a un bombardeo, Jo faig el que calgui, si dius, anem a fer això, sí, vinga, va. No tinc por de provar coses noves. Ho he après, però perquè ho he après, ja us asseguro. Bé, penso que està tot explicat. Ascendent, el per què és tan important. Doncs ara farem, a partir del següent vídeo, començarem per Àries, ascendent Àries, i així passarem per tots els ascendents, perquè tingueu una idea de què és el que vosaltres, com a l'ascendent que us toca, heu d'aprendre, o ja que sou persones que se suposa que voleu aprendre astrologia, mínimament almenys, pugueu entendre per què cada persona, aquella persona que coneixes que té l'ascendent a Tauro, per què és d'aquella manera. I donar-te en compte que és correcte que aprengui aquelles coses en concret. Sapiguent la frase espiritual, ho entendràs perfectament. I com això, qualsevol altre signe. Com sempre, si tens dubtes, pregunta en els comentaris, estaré encantat de contestar-te, i ens veiem en el següent vídeo.